Es comercialitzaran Xiaomi TV3 Girona. Per minimitzar l'impacte de l'hospitalització de nens malalts, l'Hospital Sant Joan de Déu porta a terme tota una sèrie d'activitats lúdiques que es financen gràcies a l'aportació de particulars i d'empreses. Avui fa una festa al Palau Robert de Barcelona per donar-les a conèixer. Des de fa un any, la Laika va treballar a l'Hospital de Sant Joan de Déu. Forma part de la unitat d'intervencions canines. Psiquiatria, estem a atenció a sales d'espera, hem començat a pujar a les plantes hospitalàries i suposo que és una cosa que crec que tindrà molt èxit per molts anys. Avui la unitat s'ha traslladat al Palau Robert de Barcelona per explicar com les teràpies assistides amb gossos ajuden els nens a millorar l'autoestima i a relaxar-se. És un dels programes que es financien amb el 1,5 milió d'euros aportats desinteressadament per un miler de particulars i empreses a l'Hospital Sant Joan de Déu. L'activitat no està en perill, les estem inclús incrementant i això ho fem exclusivament amb aportacions de particulars i d'empreses. Això no està en risc, però encara tenim moltes més idees, volem fer moltes més coses i per això necessitem més amics i més gent que vulgui col·laborar amb nosaltres. Era una cosa que sempre m'havia agradat, però treballava i no podia fer-ho. I ara em vaig quedar a l'atur i vaig pensar, mira, ara aprofitaràs. L'Encarna fa de voluntària els dilluns i acompanya els nens hospitalitzats quan els seus pares van a esmorzar. Un acompanyament que no pot pagar la sanitat pública. Un altre dels programes d'assistència és el Child Life, on mitjançant uns ninos, una especialista sanitària explica a les criatures com deu ser passar per un quiròfan. D'aquesta manera, l'experiència és menys traumàtica. Veïns de Vic col·laboren amb els equips de rescat de Mossos i Protecció Civil en la recerca d'un home de 45 anys que va desaparèixer diumenge.